una Marian Colom, de Llibres Colom, una llibreria situada fa més de 50 anys a la plaça dels Patins de Palma. Vos hem fet una petita tria de llibres que sobretot esperem que se venen el dia del llibre, el dia 23 d'abril. Aquest any, amb la situació de la pandèmia, celebrarem el dia del llibre tota la setmana. Hi ha sempre el 10% de descompte i podeu venir aquí o tant comprareu per la web a www.llibrescolom.com. Vos hem fet aquesta mostra, hi ha novetats en llengua catalana que podem destacar el Premi Josep Pla, Tàndem, d'Anna Maria Barbal, el Premi Sant Jordi, L'aigua que vols, d'en Víctor García Tur, també tenim el Premi Nadal, autors mallorquins, ha sortit la novedat, l'autobiografia autoritzada de Neneu Canyelles, en Sebastià Perelló, La mà rodona, o la novedat que ja de fa un parell de mesos d'en Jordi Amat, el fill del xòfer, que ha tingut moltíssim d'èxit. Aquest dia, a part de llibres de literatura en català, se venen llibres en castellà, se venen molts de llibres infantils. Infantils sempre tenim una mostra molt grossa del Drac de Sant Jordi. Tenim moltes edicions diferents i podeu venir a veure-les. I, com sempre, Nissadora Amunt, que és una petita vampiressa per nin que els encanta, el diari d'en Grec, que ja tenim aquí el volum 15. En Juan Gómez Jurado, que és un autor de best-seller per adults, mos ha sorprès amb aquesta novedat de Amanda Blanc, una herència perillosa, també en català, que per nins de 12-14 anys està molt bé. I hi ha una mostra infantil enorme i juvenil també. En quant a novel·les en castellà, podríem dir, jo ara estic llegint la segona part de Berta Isla, de Javier Marías, en Thomas Nevinson, que jo m'encanta i és un autor ja quasi de cult. Ja estan dient les crítiques que el podríem anomenar per un Premi Nobel en Javier Marías. A la gent que li agrada aquesta intriga, vos hem posat aquí L'Especie, de Susana Martínez Gijón, que és la segona part de Progenie, que és addictiva, totalment addictiva. La comences i no la deixes ja. També podria xerrar del llibre de Javier Cercas, Independència, que també és la segona part del Premi Planeta de l'any passat, de Terra Alta, que és un mosso d'esquadra que quasi ho arregla tot a la seva manera i també és molt divertida, molt trepidant i que vos agradarà. En Camilleri mos ha tret ja, crec que és el volum 100 de la seva col·lecció, del seu inspector, i també, millor, a part de tot el que veus aquí, podríem destacar tota la part d'excursions per Mallorca. Hi ha moltes col·leccions, ara ha sortit el volum 5è de les 20 excursions curtes per Mallorca, també les rutes per el Coillent, que també és el tercer volum. En Joan Mayol mos ha tret un relat sobre Miramar, el primer parc nacional d'Europa. I, potser també voldria destacar en Berlanga, que li han donat el Premi Comillas d'Assaig i el podem destacar com un gran cineasta. Hi ha llibres de cuina, hi ha llibres d'assaig, hi ha llibres de novel·les. Vos volem convidar des d'aquí a que aquesta setmana d'abril, del 9 al 23 o 24 d'abril, vengueu a comprar i vos farem el 10% de descompte.